Bé, la idea d'aquest espectacle surt del Jorge, el Jorge Fernández Hidalgo, i del José Luis. Ells dos inicien, diguem-ne, a través de la seva escola de dansa i de cant que tenen, doncs, un projecte que a poc es comença a fer més gran i més gran i més gran. Jo estava en el projecte anterior, que no tenia res a veure amb aquest d'ara, però van seguir comptant amb mi. D'això estem parlant de fa un any en el qual doncs, aquesta idea se li va donar a una persona perquè fes el guió, que és el Germán, i a poc va començar doncs, a agafar cos. Cuando sale el sol cada nuevo día, yo no sé quién soy, me siento perdida. Caras de esa gente que no tiene nombre, son destellos que surgen de mi mente. Allà es va crear una mica l'embrió i es va veure la possibilitat de portar-ho més enllà. Tot i que la proposta ha canviat molt, sí. Vull dir que hi ha hagut tot un canvi. Però sí, en aquell moment, diguéssim que se'ls va encendre la llumeta. En aquest procés vaig aparèixer jo per crear part de les músiques. Algunes ja les havia creat el José Luis i jo vaig amalgamar una miqueta totes les idees i vaig fer tots els arranjaments i la producció musical. Doncs jo arribo un dia que obro el Facebook i de sobte veig la princesa Anastasia, convoquem un càsting i contacto amb el Jorge Fernández Hidalgo i m'envia la partitura i la cançó i res, allà vaig anar amb el José Luis Casanovas i ell i vaig fer l'audició. Cobardía y emoción de un sueño que se acaba, esa es la maldición de una música endiablada, esa es la decepción de su voz mientras soñaba, no supieron entender quién soy. Hi ha un tema molt important, que és una partitura totalment original. Vull dir, són cançons fetes exclusivament per aquest musical, d'aquesta història, però fetes, ideals. És un espectacle familiar, en el qual tenen cabuda doncs, nanos de 6 anys fins a 99. Vull dir que té cabuda tota la família. Bello es todo lo que ves con este acento francés. Puedes sentir el amor. És una manera d'explicar-ho que s'autorreferencia moltes vegades, que juga una miqueta que és veritat, que és teatre, que és realitat, que no és realitat, i estem sempre jugant amb aquesta frontera i crec que el públic doncs, entra bastant en aquest joc que... Sí, que volem. Això ha estat una tasca del director, de Germán, que ha ideat, diguem-ne, el concepte d'aquest musical diferent al típic d'una història a Rússia, amb vestuari típic. Para los dos. Nunca olvidaré cómo fue ni aquella mirada de miel. Enamorado contigo iré, he encontrado a quien querer. Llavors hi ha una coreografia, hi ha unes veus, una partitura, una direcció diferent. No té altra història que no us ho penseu més. Veniu aquí a l'Aquitània a veure La princesa Anastàsia, el musical.